Nois, estic extenuat, estic cansat, estic baldat, jo ja no sé com fer-ho per tirar la casa endavant, per anar una miqueta sobrat, ja no dic sobrat de diners, però anar fent, perquè, nois, em trobo la vida tan complicada. Jo mateix, jo sóc taxista, jo faig el taxis, en el bon sentit de la paraula, Jo sóc un home, no sóc una dona. Jo faig el taxis, oi? Doncs penseu que jo agafo el taxis a les 6 del matí i fins a les 2 de la tarda, Sant Andreu, Sant Andreu Barceloneta, Barceloneta Poble Nou, Poble Nou Sants, Sants Barceloneta, d'un cantó a l'altre. Això, si vosaltres veieu, amb la circulació que hi ha avui a Barcelona, això és parar boig. I a les 2, com que jo tinc necessitat d'anar a menjar, agafo un lletraret que porto el taxi i el poso i diu a la Guineueta, que és allà on vis jo. I esclar, aleshores, de seguida meu compare, oiga, por favor, ¿me quiere llevar a Sants? No, voy a la Guineueta, señor. Així vostè va allà on li dóna la gana, així vostè no em pot portar a Sants, no. Porque doy vueltas, ¿sabe? Yendo por Sants a la Guineueta. Yo tengo que comer también. Oh, carai, és que tinc raó o no tinc raó. Oh, carai. Nosaltres, els taxistes, no som com els ciclistes, que quan passen els hi tiren una bossa i van menjant i corrent. Nosaltres hem de tenir les hores de dinar. O és que em poso nerviós, home. És que arriba un moment que no sé el que em dic, és que jo, caram, arriba un moment que ja no sé el que em pesca, vaja, arriba un moment quan arriba el diumenge, perquè jo tinc festa els diumenges, el taxi es porta la de domingo, fiesta. I encara a vegades la meva dona té les penques i que em porta, no ho dic perquè ara no ho sé, noi? Encara em diu, home, demà que no tens feina, em diu el dissabte, doncs potser si ens acompanyessis a Andorra ens faria il·lusió amb la nena. Jo haig d'anar a Andorra. Sabeu el que és anar a Andorra després d'una setmana com un boig treballant d'aquesta manera? Doncs jo haig d'anar a Andorra. Ja no sé el que em faig, baixo bandera, a la meva dona li cobro, en fi, és que com que ja no hi soc, jo ja no hi soc, i arriba un moment que un dia em va avisar un que perquè em veia pel carrer amb el braç manegant, perquè és que ja canviava de marxa sense cotxe, que ja el metge va dir que això ja havien d'internar-m'hi, Jo anava pel carrer i ja anava canviant de marxa sense cotxe. I un dia em vaig quedar amb el puny en l'aire, que no quedava gens bé, i em van avisar que per favor, que això faig el favor d'aquest gesto, i és que no sé el que em pesco. I mireu que n'he fet de coses jo, per poder evitar, per sortir d'aquesta situació. Jo sempre llegeixo el diari, agafo el diari i veig, a veure, per si la meitat del diari els anuncis són mentides, si ofereixen uns sous que no són veritat, si jo quan baixo el bussó de baix a l'escala, ja el baixo amb por, perquè penso, a veure si hi haurà males notícies, a veure si puc trobar... Un dia em vaig trobar una carta que deia, distinguido senyor, le comunicamos que en el sorteo efectuado usted ha sido favorecido con 20.000 pesetas que puede pasar por nuestras oficinas en la calle. I vaig dir a la dona, mira, veus, com no tot són males notícies, tu, se tocaven 1.000 peles, tu, sense haver-hi jugat, es veu que ens han tocat. Aquí ho diu a calle, cochento, 20.000 pesetas. Y vaig allá a la calle Cochento, arribo allá y digo, oiga, he recibido una carta de ustedes que me dicen que en un sorteo efectuado ustedes debajo de un notario, a mí me han tocado 20.000 pesetas. Me irían muy bien si me las pudieran pagar enseguida, ¿sabe? Y que yo me quedé mirando. Y dice, bueno, hombre, le ha tocado 20.000 pesetas. Muy bien, hombre. Mire usted, nosotros somos de una urbanización que se llama Pinares Sombríos y hemos hecho un sorteo para los futuros compradores, ¿sabe? Y entre ellos le hemos puesto a usted como futuro comprador y hemos hecho un sorteo y a usted le ha tocado 20.000 pesetas. De manera que son 700.000 pesetas de la parcela. Menos 20.000 que le debemos, son 680.000 que tiene que pagar. Vaig quedar mort, nois.
De manera que encara li vaig dir... Escolti, ustedes no me podrían pagar primero lo que me deben y luego hablaremos de la parcel·la. Doncs no, senyors, ha d'anar plegat. Es veu que és una estafada col·lectiva, això. Per això estic esverat, per això vaig a vol i no sé on agafar-me, perquè tot és igual. Perquè vaig mirar la tele un dia i vaig veure que anunciaven una targeta. Compre sin dinero, el banco paga para usted. Con la tarjeta a las 3 veces usted no tiene necesidad de dinero alguno, porque enseñando la tarjeta puede usted tirar de beta lo que quiera y nosotros... I vaig anar al banc demanant la targeta, por la amor de Déu. Li vaig dir, oigan, ustedes hacen propaganda de una tarjeta que a mí me iría muy bien si me la dejaran, aunque fuera 15 días solamente, porque necesito una gabardina, ¿sabe? Y estoy colgado. I em va fer una cara el del banc quan li vaig dir que estava colgado. Se'm mira i em diu, bueno, hombre, bueno, esto... ¿Tiene usted cuenta corriente? No, le iba a decir, tengo agua corriente ahora en casa. Bueno, sí, pero no, nosotros necesitamos otro líquido, ¿sabe? Mire usted, si usted pone 25.000 pesetas, que no es nada, hoy las tiene todo el mundo. En la cuenta corriente a usted le damos la tarjeta. Y usted va comprando y nosotros vamos cargando. De manera que, de fet, jo havia de pagar la gabardina per endavant, aquell home. De manera que, nois, això no pot ser.